La rellevància de la Copa és mínima per un equip de segona que, si vol creuar-se amb un primera, ha de superar dues rondes i tres per fer-ho contra un dels grans de competicions europees. Però aquest cop l'eliminatòria a partit únic és especialment útil per aixecar la moral del grup. Una victòria sacsejaria el vestidor abans de la visita de divendres a Cádiz. Hi haurà canvis a l'11, tot i que el tècnic no inventarà res. No m'agrada fer proves... les justes, o sigui, jugarà el jugador que estigui preparat per afrontar aquest partit. Anem a intentar guanyar, anem a intentar superar eliminatòries. Al final tenim una plantilla àmplia que, a pesar de les baixes, segueix tenint, o sigui, sobrant gent per aquest tipus de, per aquest partit. Ni reservar jugadors, ni fer canvis, ni que no habituals, no. No, l'equip que surti serà el que creu l'entrenador i el cos tècnic millor per guanyar. Necessitem guanyar. Per seguir la Copa i per moltes coses més. Una derrota, això sí, reduiria encara més la credibilitat del projecte de Lluís Carreras. Davant hi haurà el penúltim pitjor equip de la Lliga, segons la classificació, perquè els gallecs se situen per davant del Nàstic tan sols pel gol a Beraix, i això que encara no han aconseguit marcar cap gol en tres partits. L'igualtat de la categoria fa que ens enfrontem dos equips amb una dinàmica similar, evidentment que és no gaire bona, amb un logo que sí que ha fet dos o tres fitxatges d'última hora amb una plantilla no gaire àmplia. No espero, la veritat, molts canvis del logo i m'espero un partit igualat. El logo ve encara amb l'herència del gran entrenador que és Quique Setién. Ha anat mantenint una mica la línia. Sí que és cert que han canviat entrenadors, però el posto de l'equip és el mateix. És un equip que juga, que proposa. L'últim èxit gran a la Copa data del curs 2013-2014, quan va assolir els 16ens de final i, com a club de la segona B, creuar-se amb el València, rival de competició europea. L'any passat, i a les ordres de Vicente Moreno, el Nàstic va eliminar el Numancia i el Rayo Vallecano per caure tot seguit amb l'Alavés. La primera revàlida de Carreras, avui, a 3:15 de la tarda.